Els lots funcionen com a agrupacions d'articles que permeten al centre unir aquells productes amb les mateixes característiques per poder vendre'ls de forma conjunta amb un únic preu. És important saber que no es podran treure articles del lot dins d'una comanda. Per crear un lot haurem d'accedir a Gestió, Vendes i Activitats. Des d'aquí anirem a la pestanya Articles i des d'aquest botó anirem a Lots. En aquesta pantalla haurem de crear nou lot i aquí informarem del nom del lot, del codi, podrem informar del codi de barres, si tenim lector de codi de barres amb el lector i si no manualment. Li indicarem un preu, li podrem afegir l'IVA i se'ns calcularà el preu amb IVA. Podrem informar una descripció amb les seves característiques o els articles que conté. Podrem afegir una foto del lot. Des d'aquí triarem els cursos als quals va destinat aquest lot, per exemple, i un cop marcat els cursos ens apareixeran tots aquells articles disponibles per a aquells cursos. I des d'aquí indicarem què conté el lot. Podrem fer-ho visible als responsables perquè puguin fer la comanda des de la plataforma i el marcarem com a actiu i guardarem. I ja tindrem el nostre lot creat.